de caràcter informatiu, que no és que avui entrem a debat, sinó que avui comencem a compartir la informació bàsica per treballar plegats. I el programa, sense més entreteniment, hi ha mitjoreta on arrencarà, ens acompanya Teresa Jordà i Roura, que és la consellera del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, que ens donarà la benvinguda i ens contextualitzarà el pla. També després parlaran des de l'Associació Rurbans i Escola de Pastors, la Laia i la Maria José, per fer-nos la presentació del document de bases del pla. I després explicarem el procés participatiu. Això ocupa mitjoreta. I l'altra mitjoreta són per preguntes vostres, aclariments i el que faci falta. Insisteixo, de caire sobretot informatiu. Avui no entrem als debats. Avui apuntem, és més aprofitar l'ocasió per si ens hem d'aclarir on es pot aconseguir aquesta informació, què he de fer, com es poden fer les passes. Sense més, passo a Teresa Jordà, la consellera del Departament d'Acció Climàtica i Alimentació i Agenda Rural, perquè ens doni la benvinguda i ens contextualitzi una mica aquest pla. Gràcies. Hola, se'm sent? Se't sent. Et fixem càmera perquè tothom et vegi així. Perfecte, gràcies. Molt bé. Bueno, en primer lloc, molt bona tarda a totes i a tots i demanar disculpes perquè, malgrat que no estem fent aquesta sessió de manera presencial, però és veritat que estic al cotxe i és possible que en algun moment això es talli. Però vaja, intentaré anar molt ràpida, bàsicament per apuntar quatre o cinc coses que em semblen interessants en aquesta jornada que el Xavi ha explicat, com molt bé ha explicat, que és bàsicament informativa, però això no vol dir que no cap cas sigui important. Primer de tot, doncs, una salutació a tots els assistents i moltes gràcies doncs, a totes i a tots també pel vostre esforç. I sobretot per la vostra participació Rurbans a l'Escola de Pastors del nostre pla d'inici d'aquest procés participatiu. Jo vull començar bàsicament posant i destacant la importància que té el procés participatiu en si, bàsicament com a eina d'implicació i sobretot de cogovernança en tot el procés. Sé i soc coneixedora que hi ha molts processos de participació. Aquest jo crec que sens dubte està molt ben enfocat de baix a dalt i que estic convençudíssima que ens portarà bon fruit. De fet, és des de la cogovernança, és d'on nosaltres entenem que s'han de fer les coses, que s'han d'aplicar les polítiques i que bàsicament és aquesta la implicació de tots els actors. Nosaltres assumim aquí sense cap dubte el nostre rol. Assumim el lideratge, però és evident que ens necessitem totes i tots si el que volem és tenir èxit, que és el que aspirem, evidentment, i això és el que necessitem. I per això us demano aquesta implicació, que ens ajudeu, sobretot, a que tot això sigui possible i que sumem tots aquests esforços. Per tant, vagi per endavant aquest compromís ferm del departament que tinc l'honor d'encapçalar amb aquest procés participatiu i, òbviament, també amb la ramaderia extensiva de casa nostra. Perquè per nosaltres és, sens dubte, el model sostenible de producció i de gestió també del territori i de la gent que hi viu i que hi treballa. La ramaderia extensiva, i de ben segur que és sobrant que ho digui aquí, no? Però és un aliat. És un aliat, sens dubte, de la cohesió territorial, que forma part, que és una de les potes d'aquest departament i és també una bona eina contra el despoblament. De fet, la importància de l'activitat agrícola i ramadera en les zones de muntanya afavoreix, sens dubte, la recuperació de pastures i, evidentment, també una millor gestió de les zones boscoses, la qual cosa també, sens dubte, ajuda a la prevenció d'incendis i a la recuperació i al manteniment també de les races autòctones, per nosaltres cabdal i importantíssim. El nostre sector agrari, el nostre sector ramader conserva, sens dubte, el territori, però no només el territori, conserva també els paisatges i el medi ambient i ajuda. I en aquests moments, i des d'aquest departament m'agrada molt dir-ho, també a fixar població. Els pagesos i les pageses, els ramaders i les ramaderes són, pot semblar una mica naïf de dir-ho, però són els artistes veritables d'aquest país, són els que modeleu el territori, els que modelen el territori, els que el cuiden i els que en definitiva fan possible que cada dia tots nosaltres doncs, tinguem aliments a la taula, que no és poc. Però és cert que el món avança cap a nous models de producció, això no
no podem defugir-ho, nous models de producció agrícola i també ramaders, Catalunya també, com a potència agroalimentària que és europea en aquests moments, no pot quedar-se, no podem quedar-nos enrere i per això cal seguir avançant i sent millors cada dia. Per això també aquesta legislatura hem aprovat en seu parlamentària el decret d'ordenació ramadera, per nosaltres molt important, i aprovarem el pla estratègic de la ramaderia extensiva un cop el tinguem consensuat, repeteixo, poso un valor a aquesta cogovernança quan el tinguem consensuat amb els actors implicats. Deixeu-me afegir, des d'aquest nou departament, com deia, la sostenibilitat juga un paper importantíssim, està a l'ordre del dia i ha de ser el nexe d'unió entre aquests productors que parlem i els ciutadans. A nivell comunitari, per exemple, s'està fent una clara aposta per models productius respectuosos amb el medi ambient i amb la salut de les persones. I és innegable, i en aquests moments més, que ens trobem en una profunda crisi ecològica i global. I ho hem de dir sense pal·liatius, no tenim més temps, per tant, diguéssim, ja n'hem perdut massa. Hem d'assumir-ho i hem de donar resposta als múltiples reptes globals, que són molts, que se'ns plantegen, i en això la transició ecològica té un rol extremadament essencial. I vaig acabant. Des d'aquesta conselleria, doncs, però també des de tot el govern del país, si em permeteu, no defugirem cap d'aquests reptes, que repeteixo, són molts. Volem donar-hi resposta perquè, més enllà de gestionar, també el que volem, sens dubte, és transformar. I som aquí justament per això, per transformar. I aquest pla és un pas. Sabem que les realitats del món rural a Catalunya són també diverses, són múltiples, no tenim tot el país homogeni, no és igual, i massa vegades ens posem a la boca un territori que és divers, però també és veritat que hi ha reptes que ens són comuns a tot el territori, i aquests s'han de planificar i ho hem de fer de manera estratègica, i en això és essencial també, deixeu-me posar en valor, l'agenda rural del nostre país, l'agenda rural de Catalunya, que ha de ser el far, ha de ser la llum, no? La brúixola assumida per cada departament del govern del país perquè orienti les polítiques de desenvolupament rural que garanteixi la igualtat d'oportunitats per davant de tot i que contribueixin a aquest equilibri territorial que fa una estona parlava. Així com l'acció climàtica, ningú dubta que és transversal a tot el govern perquè ho és l'agenda rural, també ho ha de ser. Això encara no ho sap tothom, però l'hem de fer evidentment transversal i que defugi d'estar en un compartiment estanc, sinó que afecti i que toqui tots els departaments, perquè ajudar els agricultors i ajudar els nostres ramaders és ajudar a fixar gent al territori, que és una de les obsessions d'aquest departament. I nosaltres som i serem els que liderem, els que convencerem el govern de la necessitat, sens dubte, d'implantar aquestes polítiques actives cap al món rural i en pro del món rural, però la responsabilitat també és veritat que és de tothom. I ara sí que acabo, no hi ha cap mena de dubte que el futur del camp a casa nostra passa per la incorporació a la modernització i també a la transferència tecnològica, garantint que les polítiques públiques s'adaptin a les situacions de canvi global en les que ens trobem i que, com deia abans, no podem defugir. Els propers anys esdevindran anys molt importants pel nostre sector, pel sector alimentari. Tenim el repte conjunt entre l'administració i el sector de digitalitzar-lo, que no és poc, de que sigui sostenible ambientalment. Però sobretot, i aquest pla també juga un paper important, per nosaltres és capital la sostenibilitat també a nivell econòmic, si no, no té sentit. I a nivell econòmic és fàcil de definir, no vol dir masses més coses que els nostres pagesos, que les nostres ramaderes, que els nostres pescadors i pescadores es guanyin la vida desenvolupant la seva activitat econòmica, aquella que han escollit, aquella que fan amb estima i que també fan amb amor, que no és altra que la de produir aliments. I alhora també gestionar el territori, com deia abans. Però repeteixo, la sostenibilitat econòmica, que també és social, que també és mediambiental, però l'econòmica per nosaltres és capital en el sentit que s'hi puguin guanyar bé la vida. I aquest departament i tot l'equip, doncs, seguirem i estem plenament compromesos amb la consolidació del nostre model agrícola i ramader, que és el de les explotacions familiars, les de proximitat i, òbviament, també les de primeríssima qualitat. I per això aprofito per demanar-vos, i ara sí que acabo, que us seguiu implicant, com fins ara, en aquest projecte, que és un projecte de compromís i de justícia amb la ruralitat, si em permeteu, i amb les persones que hi viuen, que hi treballen i també que tenen cura d'un territori que, sens dubte, també és patrimoni de totes i tots.
res més. Segueixo mantint en aquesta jornada. Moltes gràcies i una abraçada a totes i tots. Molt bé, moltes gràcies. Passem paraula a Maria Díaz de, a Maria Díaz de Quijano i a Laia Batalla de l'associació Rurbans. Rurbans, vaja, d'Escola de Pastors, que ens comentaran la, el document aquest de bases del, del PAREC. Quan vulguis, Maria, merci. Vale, em sentiu? Perfecte. Sí? Vale. A veure, molt ràpidament, perquè ja crec que anem fora d'horari, no? Només us volíem explicar una mica, bueno, primer posar en context, nosaltres a finals de l'any passat, del 2020, comencem amb l'elaboració d'aquest document, que són les bases per al, per desenvolupar el Pla Estratègic de Ramaderia Extensiva de Catalunya 2021-2030, i aquest document, aquestes bases, s'acaben de definir a principis d'aquest any, i tot seguit es comença amb la preparació del procés participatiu, que és el que us venim també a explicar en aquesta reunió. Aquest document, jo ara us explico una mica com s'ha fet, la Laia us explicarà més el que és el contingut, molt per sobre, perquè evidentment no hi ha el temps, però és un document que el podeu trobar ja penjat a la nostra web. Ara us ho posarem en el xat el vincle perquè us el pugueu descarregar si ja us el voleu mirar. És una diagnosi tècnica, això volem dir que és una diagnosi que s'ha fet a nivell tècnic, no s'ha fet a nivell participatiu, per això ara hi haurà tota aquesta fase de contrast de la diagnosi, que això jo crec que ens ho explicarà més el Xavi i la Mar després, a continuació. Llavors, aquesta diagnosi sempre que s'ha pogut, s'han utilitzat dades, que sí han sigut dades participades, dades que venen de processos, de grups de treball on hi ha hagut representació del sector que ha estat treballant una sèrie de temes concrets. Llavors, sempre que s'ha pogut, s'han utilitzat aquestes dades o aquestes actes i aquestes informacions participades. Podem dir que, bé, malgrat té molta informació, és un document que presenta les seves limitacions. No hi ha un apartat, ja veureu quan us el mireu, específic de les limitacions de les dades o de tot el que s'hi diu, etc. Però veureu que si us el llegiu anireu veient, no, com a cada apartat s'explica les limitacions de les dades que pugui haver en aquell apartat, no? Com, jo que sé, per exemple, el que és la cadena de valor, es fa difícil, bueno, és impossible separar les dades pel que fa a la ramaderia extensiva. Llavors, doncs, està tot englobat, no? Això, doncs, per nosaltres és una limitació, n'hi ha d'altres, ja, si us el llegiu tot ja anireu veient de què es tracta. I és un document que és molt dens, són 92 pàgines, ja veureu, hi ha molta informació i ara estem treballant en una infografia que el que pretén és presentar les dades més importants o l'estat de la qüestió d'una manera més gràfica i resumida, que també la veureu en breu. Per part meva, crec que ja està, Laia, no sé si em deixo res. En tot cas, tu pots seguir i completar i segueixes amb la teva part. Gràcies. Merci, Maria. No, com ha dit la Maria, tampoc és avui el dia per explicar en concreció el document. A més el tindreu disponible a la nostra pàgina web i en el portal Participa en breu. El que sí que, si voleu, us expliquem una mica com hem estructurat aquest document, no? Hi ha com quatre parts principals, una que descriu la base territorial de la ramaderia extensiva a Catalunya, una altra que descriu els censos ramaders per les diferents espècies que s'han tractat, que són aquí, vacum, oví i cabrum. Una altra, la cadena de valor, que procura definir tots els passos i agents des de la producció fins al consum final. I, finalment, una DAFO amb els diferents grups de treball que s'han anat fent des de fa uns anys en ara per identificar, doncs, ja sabeu, amenaces, oportunitats, fortaleses i debilitats, no? Aquests quatre punts, al final, de manera molt resumida, el que ens venen a dir, com també deia la consellera, és que la ramaderia extensiva és, a dia d'avui, un factor molt important per fixar gent al territori, que ens aporta serveis d'aprovisionament, menjar, fibres, que han anat de regulació, com en el seu paper de mitigació del canvi climàtic o la disminució del risc de grans incendis forestals, com cada vegada estem veient
més, però no només això, no? També ens ajuda a conservar l'agrobiodiversitat amb les races autòctones, la xisqueta, la rasquera, etc. I fins i tot doncs, culturals i d'oci vinculades a aquell territori que propicia la ramaderia extensiva i que no seria el que és ni tindria el turisme que té si no existeix aquesta ramaderia vinculada a aquests espais, no? Llavors, que aquesta activitat econòmica estigui en hores baixes amb la importància que té per a tota la societat és el que fa, com dèiem a l'inici, que necessitem un pla consensuat per tots els agents implicats per intentar revertir aquesta tendència. No? En el mateix document acaba amb una proposta d'eixos per treballar el que serà els propers mesos, aquest procés participatiu, per definir les línies a traçar. No? La proposta, i és una proposta que és ja la primera part que haurem de saber si té sentit per la resta del sector, es divideix en tres eixos principals, un de ramaderia de producció ramadera sostenible, un altre de cadena de valor, un altre de gestió del territori per abordar el que és el conjunt de l'activitat per se, però després definíem tres eixos transversals que creiem que també són importants treballar si volem que realment la ramaderia extensiva estigui en el moment social, en el lloc social, econòmic que li pertoca, que és de participació i governança del sector en la presa de decisions, de valorització, promoció i comunicació del que és la ramaderia extensiva, que qualsevol persona que vagi al supermercat triï una carn determinada perquè entén quins valors en el territori venen lligats a aquella tria, i després la generació de coneixement i innovació. No? La idea és poder comptar amb quanta més participació per poder tenir un document que sigui vàlid i que realment ens situï al 2030 en un sector molt més enfortit del que sentim que està ara o del que hem anat veient ara. Llavors, per fer això, la Maria i jo des de l'Associació Rurbans estarem com acompanyant aquest procés i tindrem el Xavi i la Mar d'Art Mediació Ambiental, que seran les persones que dinamitzaran les diferents sessions que ens han de portar a poder redactar aquest document de pla estratègic. I crec que això és tot. No sé si, Xavi, continues tu. Perfecte, vinga, gràcies. Doncs continuem, a veure si ho puc fer amb els 7 minuts i clavem els 2/4. La idea és compartir ara el com està pensat el procés d'una manera sintètica. Si us sembla, comparteixo pantalla un minutet. I us ho explico una mica gràficament. Entretant, el que us comentava al principi, si teniu alguna qüestió, seria interessant doncs, que ho poguéssiu plantejar a través del xat. Espero que ho veieu tots bé. Sí? Vinga, doncs vaig a explicar-vos una mica la part del procés. Són 10 diapos, vull dir que és ràpid. Bàsicament, la sessió d'avui és aquesta. Jo ho he dit al principi, ho dic al principi perquè com que el temps anava just i ja, d'alguna manera que ens situéssim bé en que bàsicament avui era compartir aquesta informació bàsica d'arranque, no de partida, i sobretot convidar-vos ja a prendre part activa en la que serà realment les sessions més de debat, de revisió i millora d'aquest pla estratègic. Per tant, aquest és l'objectiu clar. I per tant, amb una metàfora fotogràfica seria això, no? Al final, aquest tipus de processos, aquest arcoiris una mica de mirades diferents, el que ha de permetre és rebre propostes, completar el que se'ns presenta, jo diria que inclús amb humilitat, un esborrany fet amb molt d'esforç, amb carinyo, però sempre forçosament incomplert i que requereix d'aquestes mirades de colors. D'alguna manera això hauria de completar, adaptar les necessitats, etc. No? I per tant, al final del camí, al principi, hi passen dues coses, que el que ens surti ha de ser de més qualitat i d'alguna manera també us hi reconeixereu tots més de cara a l'hora de posar-lo en marxa. Aquestes coses estan molt bé si hi ha persones humanes al darrere de les coses per posar-les en marxa. Això està dirigit aquí, us ho comentaven bàsicament, ho hem posat en vermell perquè és com capes de ceba, no? Hi ha una part nuclear que és clara quan el sector ramader organitzat i no organitzat, persones tècniques d'administracions implicades, àmbit de recerca científic, però això es va ampliant perquè, lògicament, hi ha un món vinculat també al món de la conservació, a les ONGs, a agrupacions de propietaris públics i privats,
a tècnics ramaders forestals i ambientals, i si voleu això encara s'amplia perquè té enllaç també amb el sector cinegètic, amb el turisme rural de natura, amb el sector micològic, a la part de desenvolupament rural, etc. No? D'alguna manera, però sí que hi ha un esforç, és a dir, hi ha un primer esforç, inclús des de part de l'organització, en què aquest mapeig d'actors, que forçosament és incomplert, es concentri, doncs, sobretot no deixant-se els que són en vermell i anar ampliant, sabent que pensem bueno, que el punt de partida és prou complet com perquè les coses surtin bé. D'una manera gràfica, bàsicament això consistirà en el següent. Diguem que hi ha aquesta fase, és clàssic, no?, el procés de primer un dia ens trobem, veiem quin és el punt de partida en quant a la informació disponible, després dediquem un moment a la part més de debats, que serà aquest moment de deliberació, i finalment hi haurà una sessió de retorn, de devolució de l'impacte que ha tingut el que heu fet durant el procés en la versió final d'aquest document. No? I més endavant ja serà, entenc jo, la que és els tràmits d'aprovació d'aquesta estratègia. Què passa si fem un zoom a la part de deliberació? Doncs bàsicament passen tres coses. Ara us diré el calendari, però primer hi ha un moment en què el diagnòstic, hi ha una part, fins a la pàgina 77, el document conté una part de diagnòstic, i aquest diagnòstic us invitem a que a través del, ara ho comentarem també, a través del Participa, a través de la plataforma de participació de la Generalitat, poder fer, diguem, millores, comentaris a aquest diagnòstic, un contrast. I per fer-lo, us invitarem a fer-ho via online, però hi haurà una sessió de contrast, que ara us donarem la data perquè ara presentem el calendari. Llavors, primer, un contrast del diagnòstic i després ja les sessions seran de primer territorials per vegueries. Hi haurà 7 sessions territorials presencials, és a dir, sobre el territori, per posar una mica fàcil també el que és l'assistència i intentar aprofitar que les coses milloren per anar canviant els formats. No? I després ja farem unes sessions per eixos online, altre cop, que seran en un altre horari, una franja horària, ja us ho comentaré, però aquestes seran a posteriori. Bàsicament, doncs, primer anem al territori, sobre veure com aplanem, com d'alguna manera veiem l'ajust territorial d'aquest document, després l'abordem d'una manera, se'ns podria dir, més transversal en aquests eixos. Insisteixo, després retorn, etc. En paral·lel, hi ha un espai, s'ha habilitat, que ara us ho comentarà Marc, per lo que és de posar a disposició aquesta informació, i també per poder fer aquestes contribucions al diagnòstic i més endavant fer propostes a el que és els eixos. Ho acaba d'explicar Laia, per tant no m'extenc, simplement potser aquí ho haureu escrit i el visual és una altra manera també de comunicar en quant als eixos. Ella parlava de 6 eixos, 3 i 3, 3 que tenen a veure amb producció ramadera sostenible, el de cadena de valor, també ho ha comentat la Maria, el de gestió de territori, diguem, que ja ho hem comentat una mica a l'abast, i en tenim 3 més que tenen a veure, que són de caràcter transversal i que 2 abordarem a la mateixa sessió. L'eix transversal de participació i governança i l'eix transversal 2, que té a veure amb comunicació i promoció, se'ls abordarem en una única sessió. I després hi ha aquest de generació de coneixement i d'innovació. Dit això, en principi no és objecte del debat, sabeu els que he vist cares conegudes, vull dir, crec que estem també en part, ja sabem tots una mica com funciona aquest tipus de processos. Hi ha elements que en principi no són l'objecte del debat, que tenen a veure, en aquest cas, nosaltres sempre preguntem al que promou el procés, escolta, d'alguna manera, quin és l'abast del que podem modificar i el que no, no? Doncs a priori, el que són els canvis de normativa específica que ja existeix pel que fa a l'ordenació de les explotacions, actuacions sanitàries i de benestar dels diferents sectors, no entraria. El mateix que les temporalitats a l'hora de dur a terme accions, diguem, clar, el que és la calendarització de l'execució o els pressupostos associats, perquè això depèn del que són els recursos del departament. No? Però això simplement ho apuntem per un acte d'honestedat, no?, a l'hora de gestionar expectatives en el que és el procés. La idea és que de quina manera han de ser aquestes sessions? Doncs ja us hem fet aquí una barreja, perquè ja, si podem, recuperarem aquí, ara he vist en Gabriel Castassal, aquí n'hi ha una del MEDAC, també una sessió de taula rodona, però intentarem fer doncs, unes sessions de caràcter així presencial i algunes seran online. La idea és que no fer més de 2 hores i mitja. 2 hores es queda curta entre que ens hi posem i entrem en producció. 2 hores i mitja és el que dona resultats òptims amb el punt aquest de trobada entre disponibilitat i producció. I bàsicament el com poder participar és a 3 vies. Són els debats online per videoconferència,
hi ha debats presencials, que són bàsicament ara mateix, no sé que canvien les coses, però serien aquestes 7 sessions territorials, i després es podrien fer aportacions en línia via el participagencat.cat, que ara us ho comentarem. Tot això, quan passarà, ho tenim aquí. No? La informativa està passant avui, ara mateix, en directe. 18 d'octubre farem per videoconferència a la tarda. La tarda, a priori, són uns horaris, ho veureu a la web, perquè estem acabant d'ajustar en funció de les disponibilitats de sales, però serà en principi de 18 a 20:30, però és possible que es modifiqui i s'avisarà oportunament. En qualsevol cas, el contest de diagnòstic es faria a la tarda, seria en una sessió en la que tindrem aports que haureu fet durant un mes sobre aquest document que es posa a disposició avui. Hi ha, diguem, sessions territorials vindran després, aquestes seran presencials, per això hem fet una foto aquí de la gent abraçant-se, no sé si arribarem a tant, però la idea és una mica retrobar-se com a mínim, i seran presencials també a la tarda, i llavors fem un salt a el que són les pareixos, aquestes sessions pareixos, que seran en principi pel matí, recuperarem aquest format de videoconferència, també perquè les de pareixos comprenen a gent que estarà territorialment per tot Catalunya. Per tant, indirectament és una facilitat també d'assistència i en principi serien al matí. I en aquesta pareixos, ja us ho anirem explicant, que avui tampoc cal atabalar gaire, que a part de la gent que participi en les territorials, els demanem també que s'impliquin, facin una mica d'elements connectors en aquestes sessions pareixos. No? Una com sigui així, més territori, l'altra és més tema, anem-ho així. No? I al final, al gener, esperem poder fer aquest retorn. Per tant, avui el punt de partida, hem posat aquí una imatge olímpica, no? Però el punt de partida el tindríem amb l'espai aquest de participa, que Marc en un momentet també us explica com anirà. Val? És un momentet, jo el tanco i deixo de compartir pantalla i passo pantalla, doncs, i passo paraula un momentet a Marc, que us situï en 5 minutets sobre el tema aquest. I entremig, insisteixo, veig que tampoc és que estigui bullint el xat, si voleu fer alguna qüestió, alguna pregunta, algun aclariment, i si no, en directe, podem donar mà. Quan vulguis, Marc. Hola, bona tarda. Aniré molt ràpida. Això serà, encara no està activa, o sigui que si entreu a la pàgina de participar.gencat.cat no està encara aquest procés, però estarà en breu, l'estem acabant de donar forma, però bueno, ja està quasi. Aquí diguem que teniu l'explicació del procés, aquesta pestanya primera, que una mica el que han explicat de context, de justificació, dels objectius, de qui participa. Aquesta seria la primera part. Després aquí explica una mica en detall el que ha explicat Xavi de la fase informativa, la fase deliberativa i la fase de retorn. Aquí es desenvolupen el que serien els eixos del debat amb una sèrie de preguntes que poden centrar una mica els aspectes més implicats en cada eix. I aquí sortiran totes les trobades i sessions participatives. És a dir, encara que sigui a través del correu electrònic, si no teniu correu electrònic o teniu algun problema a través del WhatsApp, aquí estaran anunciades totes les sessions. Ara ja hem penjat algunes, però encara hem de decidir exactament el lloc. No? O sigui que està penjada la reunió informativa d'avui, el 18 d'octubre, que serà la sessió de contrast, que serà online, i després aquestes les anirem tancant el lloc concret i ho anirem penjant aquí perquè sempre estigui disponible. Aquí hi ha un qüestionari que us comentaven per fer un contrast de la part de diagnòstic, ja ho veureu perquè ho hem d'acabar de fer, i aquí hi ha un espai més obert perquè pugueu fer propostes per eixos. Val? O sigui que aquí podeu fer una proposta que no acabeu d'encaixar en altres espais o perquè no pugueu venir als tallers, a les sessions, les pugueu proposar aquí, indicant a quin eix correspon. A més, aquí perquè no surt de la pantalla, està un apartat de documentació que ara mateix el que estarà penjat són les bases per al desenvolupament del pla estratègic. I crec que res més. Quasi prefereixo, si hi ha algun dubte, després ho parlem. Ara ja teniu una mica, ja sabeu que estarà aquí penjat en 2 o 3 dies i només queda acabar de tancar el qüestionari i poc més. Val?
Molt bé. Doncs gràcies a això. Per ara veig això. Demanen aquí, en Josep Jiménez demana si es pot tenir el PowerPoint de la presentació. Per nosaltres no hi ha cap problema. Vull dir que el passem a PDF i els fem arribar. I així la tenim, ja us la situeu més. Volia aclarir també que la consellera ha marxat, però està el seu equip dins, a la sala també, no? Està la directora general. No, estic aquí, Xavi. Ostres, vale, Teresa, ostres. Havia entès, perdona, Teresa, havia entès que diuen no, que pot connectar un quart d'hora i ha de marxar. Val, doncs disculpa. Bueno, perquè no he arribat a lloc encara. Vale, vale, vinga, doncs no sé si és una bona notícia, per nosaltres sí, però per tu no ho sé. Molt bé, en qualsevol cas, també hi ha la directora general, hi ha l'Hisenda Guillaumes, hi ha també Mercè Soler i Montse Alamós. No ho dic perquè una o altra, la que pugueu, doncs sempre podeu fer algun aclariment a nivell de continguts si Teresa arriba ja a lloc, per dir-ho d'alguna manera. Dit això, veig això, preguntes, hi ha una del PowerPoint, però això, no, això és menor, diguem, en principi no hi ha cap problema amb què el rebeu. I llavors el que sí que ens interessa, que no sé si queda prou clar, però ho explico per si és motiu de... En el que és pròpiament el procés, hi ha com... Bueno, s'ha fet des de l'Escola Pastors, ja s'ha treballat amb el departament, un mapa d'actors, entenem que molt complet, en el que en principi s'està contactant a la majoria d'entitats, etc. No? Per tant, veureu que a la pàgina web de Participa, ara pregunta Laura, ara et contestem, no? A la part de Participa, un no va a la pàgina de Participa per inscriure's pròpiament al procés. Ho dic perquè, amb l'explicació ràpida, no sé si s'entén, però bàsicament aquestes entitats rebran convidades com si fossin convidar-vos a tipus grups de treball. I si algú, veureu que la web per això ho suposa fàcil, perquè si algú, pel que sigui, no li arriba aquesta informació, aquesta persona està interessada, ja ho trobareu a la web, el perec@rurbans.org, amb el qual podeu escriure i dir, escolta, jo estaria interessada en participar, el que sigui. No? Llavors, a l'hora d'organitzar-se, el que es pretén és que veure si la persona interessada ja té algun vincle doncs, amb alguna de les entitats que estan a dintre. I si no, en qualsevol cas, l'entusiasme és benvingut i sempre farem lloc, no? Però la idea és una mica de fer-ho de forma ordenada en quant a lo que és a gestionar uns espais en els que puguem treballar d'una manera ben productiva. També ho han posat fàcil en el sentit que hi ha un WhatsApp en la pròpia web, han posat el WhatsApp de l'Escola de Pastors, perquè ja avui en dia ja ens coneixem tots, no? Al final, potser la manera més ràpida si algú doncs, vol fer algun tipus d'aclariment. Ara, aclareixo, per favor, que hi ha aquí una... Ja deman... Ah, aquí preguntava Laura Mejía, es diu si podíem participar tant a les sessions territorials com temàtiques. En principi, sí, està plantejat així, però diguem que si us sembla, també hi ha una part del procés, i si no em corregiu Laia i Maria, que és també de gestió adaptativa. No? Volem veure, avui on estàvem parlant, no? A veure el que donen de si aquestes territorials per veure com acabem d'enfocar els eixos. No? Vosaltres, diguem, a ningú li volem tallar les ales perquè si no ja no es munten aquests formats, no? Ningú... La idea és que si ho hem d'anar seguint, a veure que fins on arribem amb el que és aterrar diguem, el document en clau territorial, quines zones de debat, quines zones de conflicte, quins aspectes millorables s'han d'aprofundir i llavors construir el que serien les sessions de treball per eixos. Per tant, i en principi obertes estan totes, eh? Si en aquest sentit no hi hauria d'haver problema. Laia ha apuntat per també, aquí ara veig un missatge més, el que és el WhatsApp del... Molt bé. I alguna... Llavors, això, si, no sé si voleu plantejar alguna qüestió de contingut, d'antecedents del document, d'abast del document, o alguna més operativa de funcionament. Diguem, quan Marc diu aviat, la web està a punt de sortir, ja ens perdonareu, però diguem, està a punt de... S'ha d'acabar de beneir el que és la part aquesta de la infografia. Hi ha res, dos o tres petits detalls que llavors sortiran, si no demà passat. Vull dir, la idea és que, com a tard el divendres, si fos el cas, aquesta informació ja es tingui, perquè també ens havien de confirmar sales i llavors la patilla de sales no es podia omplir en el que era el Participa. Però a part d'això, diguem que està encarrilat. I com a primera opció, el que és l'accés ara mateix a la informació bàsica us han ofert a través de la web de l'Escola de Pastors.
Més coses. Més coses, alguna pregunta a títol informatiu o que vulgueu aclarir avui? Si algú en vol fer alguna en directe, diguem que el professista més pel xat, diguem, està tot tranquil de moment i la, en tot cas, si volguéssiu fer alguna qüestió aixecant la mà, que seria a base d'aquí, de reaccions, aixecar la mà. Si li doneu a reaccions, hi ha la possibilitat d'aixecar la mà. Si algú vol fer una pregunta en directe en sala. Som ara mateix 72, més el que és l'organització, doncs serem una 65 persones que en principi algun dubte més potser hi tindríeu de cabuda. Hi ha una pregunta al xat, Xavi. Ah, perdó, ara s'ha animat això, perdó. Que estic aquí amb tres pantalles, que sembla això el 112. A veure. Molt bé. Correspon, diu això en Gabriel, diu la primera sessió sobre el diagnòstic correspon a les 77 pàgines del document de base. Si voleu aclarir, Laia i Maria, crec que la... Sí, la idea és que, com dèiem, és una diagnosi tècnica i pot tenir les seves limitacions i pot contenir alguna com imprecisió i realment necessitem pues, que, sobretot sentir les veus dels agents que són protagonistes, sobretot el sector, però també àmbits de l'administració experts en cada un dels àmbits que es van tocant en el diagnòstic, llavors pues, que es pugui com millorar amb tot això, que també ens servirà per enfocar molt millor les següents sessions. Molt bé. Ens demanen també si podem repetir el que és la part de dates. Ara vaig a buscar-les, la diapo aquesta de les dates. També, mentre tu busques, Xavi, a la web de l'Escola de Pastors també penjarem un calendari, en breu, ha d'estar també demà passat. Tota aquesta informació ja la començareu a tenir a xarxes. Val. Aquesta és la diapo que us plantejàvem de calendari. Podeu fer una... Llavors, no està a l'horari, però els dies sí que estan ja bastant blindats perquè per un tema d'organització de la tardor, que és una bogeria. No? Llavors, bàsicament, el 18 d'octubre seria a la tarda el contrast de diagnòstic i les territorials ja va, 25 i 28. Quan diu aquí del 5 a l'11 de novembre, no se us ocorregués venir el 6 i el 7, que és cap de setmana. Diguem, és el 5, que és divendres, i llavors ja passa a 7, 8, 9, 10 i 11. Diguem, agafa el divendres i els 4 dies seguits que continuen la setmana següent. I també després 25 i 20... Crec que aquí hi ha un error. Aquí posa 25 i 26 de novembre. O no, és correcte ara. Ah, no, correcte, sí, em confonia amb l'octubre. 25 i 26 de novembre i del 13 al 15 de desembre per la part dels eixos. Ok? Vale. Deixo de compartir... Molt bé. Ja no ho estic compartint, no? A veure. Som-hi. Diu el tema, diu... Val, ha quedat clar, diu, podeu repetir dates, diu, ha quedat molt clar que no és objecte, però en Daniel Villalba, però queda poc clar què sí és l'objecte d'aquesta feina. Què entra com a objecte de debat, diu aquí. Maria, si voleu, vosaltres, en quant a continguts, jo diria... Sí, jo penso que el que és necessari, o sigui, l'encàrrec és que arribem a la concreció màxima possible per desenvolupar línies estratègiques amb les seves mesures i actuacions en la mesura del possible per revertir una tendència que estem veient actualment en la ramaderia extensiva. Vull dir que recollirem totes les propostes, fins i tot quan vagin encarades a modificar ordenacions, però entenent que això té les limitacions que tens i que té i que finalment serà el propi departament en base a les seves possibilitats que acabarà executant o no. Però sí que estarem obertes a tot allò que s'aporti, no? Molt bé, també un altre que comenta aquí, diu Marc Sánchez, diu el tema de cavalls que no són per carn, hi ha algun plantejament previ?
A la diagnosi només es recull la quantitat, o sigui, s'ha definit, s'ha descrit, per entendre'ns, la situació. Sí que és veritat que de la gent que hem anat consultant no formaven part d'aquest sector i és potser el que ha quedat una mica menys representat. Una cosa per complementar la pregunta, diguéssim. El tema dels cavalls no s'ha plantejat a nivell d'espècies concretes, sinó que són accions genèriques, no?, dins dels diferents eixos. Llavors, no hi ha, evidentment, cap plantejament específic per el que és el cavall que no és de carn, però sí que algunes accions, en el sentit que també pasturen i, per tant, que és manteniment de pastures o temes de prevenció. O sigui que hi ha coses que els poden interpel·lar. De totes maneres, sí que és veritat que nosaltres ens focalitzem sempre molt, no?, amb el que va per aliments, el que seria la producció d'aliments, però que, evidentment, com hem dit durant tota la sessió, que va molt més enllà, no?, tot el que són els serveis ecosistèmics que ofereix aquesta ramaderia extensiva. Gràcies, Elisenda. En Ramon Riera diu, referent a l'objectiu, és per a possibles línies de subvenció? I amb quina connexió hi ha entre una cosa i l'altra, si voleu comentar? Vale. Bueno, en principi, o sigui, l'objectiu no és aquest. Nosaltres ens encantaria, com a departament, que la gent es guanyés la vida sense subvencions. Llavors, evidentment, una vegada tenim aquest diagnòstic i haguem fet tot aquest procés participatiu, segurament, perquè jo tinc una especial mania, i tant la gent de l'Escola de Pastors com els que em patiu, m'agrada molt concretar les accions, perquè al final diagnòstics a nivell de ramaderia extensiva, pla de recuperació de l'oví, etcètera, etcètera, se n'han fet molts, no? I el que jo els dic és perquè això sigui una realitat, hem de concretar les accions. I, per tant, què farem i com del que surti aquí. Per tant, és possible, mal, que dins del què i el com surti alguna línia de subvencions. De fet, algunes de les mancances que ja teníem detectats fins i tot, mentre hem anat fent tot aquest procés, com és el tema dels escorxadors de baixa capacitat, doncs ja ens hem avançat i el departament ja ha tret una línia d'ajuts dels escorxadors de baixa capacitat, que és un plurianual 21-22, per exemple. Per tant, pot ser, no?, que acabem amb algunes línies, sobretot per fomentar o per ajudar en allò que ens interessi, però vull dir que no és l'objectiu. Més, demanen per aquí, diu, en el cas de Catalunya, bona part d'aquestes de les explotacions d'oví, diu, no són extensives, són semi-intensives, no? Diu, doncs els animals pasturen de dia i s'estabulen a la nit. Aquest tipus d'explotacions, comenta la Glòria Tibau, diu, entenc que quedaran fora del pla estratègic, oi? No, jo també anava a fer amb el no verbal, dic que no, però... No. Parlem de ramaderia extensiva per no fer el nom tan llarg, però en realitat és ramaderia extensiva i semi-intensiva, que és aquesta casuística que parla la Laia, no? Em sembla que era... Sí, la Glòria. La Glòria, perdó. Llavors, aquí sí que, com que hi ha certa confusió amb la definició del que és ramaderia extensiva, semi-intensiva, sí que us puc avançar que en el decret d'ordenació ramadera que estem treballant, que també ha de treure el cap d'aquí a poc temps, diguéssim, el que és un articulat, en el qual també hi haurà tot un procés d'informació pública, ja entrem més en el detall de les definicions. Però en aquest cas, el pla contempla ramaderia extensiva i semi-intensiva, que és la casuística que planteja la Glòria. Bé, pel xat en paral·lel ja es va animar perquè hi ha dues persones, la Clara Blasco i la Marta Rivera, que ofereixen la referència de bibliografia que caracteritza el grau d'extensivitat d'una explotació per una part del WWF i l'altra els d'Entretantos, que també estan vinculats en aquest projecte, la Fundació Entretantos, que té un informe sobre el que són els graus dels diferents graus d'intensificació en ramaderia extensiva. No? Per tant, compartir aquesta informació entre unes i d'altres. Sobre això, Xavi, perdona, dir només que la gent de la Fundació Entretantos va estar fent suport tècnic al manuscrit de diagnosi i que ja es va basar en això conceptualment el que s'entén per ramaderia extensiva. Vull dir que la directora ho ha explicat molt bé i a nivell conceptual és molt més que una definició, vull dir que costa molt definir-ho i que s'ha tingut en compte en aquest sentit ampli que definien justament la gent d'Entretantos. Vale, llavors ara ja ens anem animant, en Miquel ja s'anima, en Miquel Rafa ja s'anima, ja fa, diguem, una contribució, ho veieu tots al xat, no? Diu, el que és pastura sota bosc
diu, com es menciona a la DAFO? Diu, desapareix a la nova PAC, no? En referència a la pàgina 77. Diu, això és especialment rellevant per lo que és la viabilitat en explotacions mediterrànies. Diu que són gran part del país en els llocs amb més incidència d'incendis. Diu, com es pot reenfocar Catalunya amb l'eix de gestió del territori? Jo deia broma, dic, ara ja hi som, ara estem, ara obrim les portes ja una mica el que seria. Però tot i així, si voleu fer algun apunt, les que coneixeu a fons el contingut del document, doncs endavant, no? Però ja començaríem una mica a fer aquest review del document de partida i intentar col·locar aspectes que puguin millorar-ho amb algun eix en la part positiva. Digueu, per favor. Sí, només una cosa sobre això, que és que aquest DAFO és fet de fa un temps, quan encara no hi havia tanta informació com hi ha ara sobre la nova PAC i, per tant, semblava que desapareixia, però ara hi ha els ecoesquemes i sembla que entra dins del segon ecoesquema a falta de que s'acabi de concretar per lo que nosaltres sabem, fins on nosaltres sabem. Vull dir que, evidentment, aquest és un document acabat a finals de l'any passat i, per tant, ja té petites parts en les que ha quedat obsolet, malauradament. Una és la PAC, òbviament, perquè estem en el moment que estem. Sí, un matí respecte a aquest tema. Vull dir que, com ha fet la consellera, una presentació global, sapigueu que aquest pla estratègic interpel·la a diferents direccions generals i unitats d'aquest macrodepartament que tenim. Per tant, aquí, dins de l'equip, o sigui, a part de gent de la Direcció General d'Agricultura i Ramaderia, també tenim representants de totes les altres unitats. Per tant, també vull dir que hi ha la Direcció General de Desenvolupament Rural, que ara és la Secretaria d'Agenda Rural, val? I per tant, que amb tot el tema de la PAC, com ha dit la Laia, en principi està previst que de cara al proper mes, a mitjans del mes que ve, ja tinguem clar els ecoesquemes tancats i tal. Però a dia d'avui, amb la informació que tenim, que no és la definitiva, però sí que hi ha aquest ecoesquema de que en el seu inici va començar com a pastoreo extensivo i que ara ja no sé el nom que té, perquè, com us dic, han anat modificant, però sí que la fitxa, en principi, està prevista. I també ens acompanyen la gent de serveis territorials, val? Perquè també són una part important en tot el que són aquestes sessions territorials a nivell de participació i dinamització. Estupendo. No sé si hi ha alguna qüestió més que volguéssiu plantejar, aclarir des de part de l'organització. Bé, doncs, diguem, aquest era l'objectiu avui, no? D'acabar-nos-ho d'explicar i saber quin és el punt de partida i després ja començar a treballar a fons a mesura que ens hi anem posant. Bàsicament està bé. Us han passat pel xat, jo crec que us han passat també pel xat el que eren les dates, per si voleu fer una prereserva de dies. I no sé si queda alguna cosa més, si no, tancaríem pràcticament. No sé si per part vostra hi ha algun aclariment, tant el que és el departament com vosaltres, Laia i Maria. Res més? No hi ha res més a dir? En Francesc Cano també el veig per aquí, que tenia dificultats d'entrar. Molt bé, perfecte. Doncs no sé si potser hem fet una cosa que no havia passat mai, que hem acabat amb una informativa d'una hora, hem acabat 5 minutets abans. Entenc que us esteu mossegant les ungles, eh? No baixarem la guàrdia, no sé com dir-ho. Em queda molt clar que tothom està avui prenent una mica mides a la documentació disponible, a l'abast del procés, a les possibilitats de fer arribar la seva, no? Perquè he tingut conversa informal amb algú amb els previs a aquesta sessió, ja hi havia temes calents sobre la taula, vull dir que no serà el que aparenta això, eh? Però és una bona manera de començar el dir, escolta, primer a veure què hi ha, mirem-ho i treballem per millorar-ho, aquesta és la idea. Molt bé, gràcies a tothom, no sé si hi ha algun... No hi ha res més, no? Per part Elisenda, per part Maria, Laia, companyes, no? Mercè, Montse, molt bé. Bé, doncs gràcies. Continuarà i seguim en contacte. Ens veiem. Fins la propera. Molt bé. Gràcies a vosaltres. A reveure. A reveure. Adéu-siau. A reveure.